Nosaltres aquest ple del mes de juliol hem presentat una declaració institucional al respecte dels 41 encausats que avui estan rebent aquesta notificació per part del Tribunal de Comptes d'Espanya i que, si no he sentit malament, els està demanant fins a 5,4 milions d'euros per les activitats dutes a terme per la Generalitat a nivell exterior durant els anys 2011 fins a l'any 2017 i que el Tribunal de Comptes emmarca dintre aquesta despesa que s'ha fet extraordinària per promocionar el procés independentista i que, evidentment, això ha estat simplement, com totes les agències exteriors des de qualsevol comunitat autònoma que fan activitat per promocionar el territori i per promocionar tot el que és l'empresa a nivell local, en aquest cas a nivell de Catalunya, i que any rere any han estat auditades pel Tribunal de Comptes de la pròpia comunitat. Ara es treuen de la màniga amb aquest organisme absolutament administratiu i que tinguem en compte que és no judicial i, per tant, anomenat pels propis partits polítics, aquestes multes milionàries que el que pretenen és eliminar la personalitat civil de tots aquells que són enemics de l'Estat, o ells ho veuen així, i com a tal, per això s'utilitza aquest tribunal com una eina de l'Estat per reprimir dissidència que no estigui d'acord amb l'estament oficial, en aquest cas. En aquest cas, només hi van votar a favor des de Junts per Mataró, òbviament, i des d'Esquerra Republicana, i val a dir que els altres partits s'hi van votar en contra, el qual nosaltres veiem molt incongruent, si bé pretenen fer-nos i dir-nos que ara toca el seny, ara toca el diàleg, ara toca seure a parlar, que s'estiguin, inclús a nivell local, o sigui, imagina't, que no es vegin amb cor ni de donar suport al que és un ordre democràtic, un ordre normal de les coses, en els quals no hi hagin eines repressives, tribunals administratius que s'utilitzin arbitràriament, inclús així, en aquests casos, ja veiem com de seguida s'arronsen i hi ha poc esperit de normalitzar la situació i d'entrar en la via del diàleg. I això va votar a favor també del tema aquest de les netejadores, Correcte, vam votar a favor del tema de les netejadores perquè, efectivament, ens sembla que és de justícia que es reconegui, en primer lloc, la tasca que s'ha fet per aquest col·lectiu durant tot aquest període de pandèmia i també entenem que és necessari que aquest col·lectiu es vegi també integrat en aquest règim laboral on puguin gaudir de totes les millores salarials i de totes les seves millores de les condicions de treball. Per tant, a nosaltres també ens sembla pertinent demanar, en aquest cas, al Departament de Salut, a la Generalitat de Catalunya, que es facin tots els esforços necessaris per integrar aquest col·lectiu en el règim laboral dels treballadors de l'hospital.